Bé, bon dia a totes i tots. La setmana passada vam anunciar en roda de premsa la presentació, jo crec que del millor candidat que podíem presentar a la sindicatura, l'Agustí Colom. Un Agustí Colom que el presentem perquè va fer molt bé les coses a la sindicatura, com va estar, del 2004 al 2011, perquè nosaltres volem un país nou. I un país nou vol dir canviar les coses a fons, perquè no ha comès mai l'error l'Agustí Colom de mirar cap a una altra banda, i per això el vam tornar a presentar. Artur Mas va dir que lideraria la lluita contra la corrupció. Doncs bé, si Artur Mas volgués els millors en la lluita contra la corrupció, hauria de fitxar Agustí Colom precisament per fer aquesta tasca, per fer aquesta política. Però malgrat tots els malgrats, malgrat que del 2004 al 2011 es van fer 39 informes sobre salut a la Sindicatura de Comptes, mentre que del 95 al 2004 se n'havien fet 6, malgrat que les dades acrediten que Agustí Colom ha estat un dels síndics més actius, malgrat que Agustí Colom no va mirar mai cap a una altra banda, potser perquè Agustí Colom va ser actiu i va fer de síndic, ens hem trobat el veto de Convergència i Unió. Des d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida el que hem volgut presentar en la candidatura és evidenciar el caràcter injustificable d'aquest veto. Perquè entenem que Agustí Colom era i és el millor dels candidats possibles. Perquè entenem que Agustí Colom ha estat un excel·lent síndic, perquè entenem que Agustí Colom ha fet bé la seva feina, perquè entenem que Agustí Colom el que ha fet és ser un molt bon síndic. I el que hem volgut presentar en aquesta candidatura és retratar aquells que volen amagar determinades coses, aquells que no volen que la sindicatura faci la seva feina, aquells que pretenen que la sindicatura faci, vaja, no faci la feina tan bé com podria fer-la. Avui no és només Agustí Colom qui ha fet bons informes, però sí que és cert que avui a la sindicatura Agustí Colom va obrir una via que en alguns casos altres han seguit. De fet, és tasca de la gent d'Iniciativa Verds i d'Esquerra Unida obrir vies, liderar. I el pitjor que ens podien trobar és amb el veto. Amb el veto de Convergència i Unió, que vol vetar aquella persona que controla, que fiscalitza les finances públiques. Aquella persona que el que fa és vetllar que no hi hagi una mala praxis per part de les administracions. Aquella persona que el que no ha fet mai és mirar cap a una altra banda. És per això que nosaltres avui el primer que volem demanar és que Convergència i Unió retiri el veto. Entre altres coses, perquè mai hi ha hagut un veto a la sindicatura cap a una persona apta. I perquè el veto cap a l'Agustí Colom, per part de Convergència, es basa en la seva actitud i en la seva aptitud. En una actitud que ha fet que mai mirés cap a una altra banda i en la seva aptitud per fer informes que no s'havien fet fins ara, amb un major nombre i amb major qualitat. Segona reflexió. Si aquesta és l'actitud de Convergència i Unió, seria insòlit que algú intentés treure'n profit. Perquè nosaltres, posant el nom damunt de la taula, el que hem volgut és sumar adhesions. Sumar adhesions i vèncer el veto de Convergència i Unió. Però sumar adhesions també entre altres grups. I ens agradaria que ens acompanyessin Esquerra Republicana amb aquesta proposta i, per descomptat, el PSC. Però no només sembla que no ens acompanyen, sinó que fins i tot el PSC planteja un altre nom, el de Miquel Salazar. És per això que nosaltres avui volem demanar formalment al PSC que no acompanyi el veto de Convergència i Unió. Perquè no hi ha cap motiu per vetar, més enllà de l'actitud i l'aptitud que ha tingut l'Agustí Colom quan ha estat
síndic en la sindicatura. Però no només això. No volem només que no acompanyin el veto, sinó que exigim al PSC que retirin la candidatura de Miquel Salazar. No sigui cas que, aprofitant-se del veto de Convergència i Unió, algú tregui un profit que no li pertoca. De fet, jo mateix li vaig explicar al primer secretari del PSC que la intenció d'Iniciativa Verds i d'Esquerra Unida era evidenciar un veto del tot injustificable. I ahir, després d'haver-los explicat la intenció d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida, ens vam trobar amb la candidatura d'un quart candidat, en Miquel Salazar, després d'haver-li explicat això a nosaltres al PSC. Ahir mateix li vam demanar formalment al PSC que retirés la candidatura i que ens acompanyi en el suport al que ha estat un excel·lent síndic, l'Agustí Colom. Com a conclusió, si finalment es confirma no només el veto de Convergència i Unió a la candidatura de l'Agustí Colom, sinó l'exclusió de determinats perfils de determinada gent que puguin ser exigents, rigorosos, treballadors i que no mirin mai cap a una altra banda, el que farà Convergència i Unió és intentar tapar amb les seves vergonyes. Si finalment, a més, es confirma que aquest veto se li suma l'exclusió definitiva de propostes que puguin venir d'aquest grup parlamentari, però més enllà d'aquest grup parlamentari, propostes que expressin precisament la tenacitat i el treball que ha representat la feina de l'Agustí Colom, es confirmaria un pacte de silenci, una omertà, un tapar-se les vergonyes que no volem ni imaginar. Per això ho hem fet telefònicament. Avui volem fer formalment en aquesta roda de premsa, acompanyat del David Companyon, la persona que em representa, no, a la Comissió de la Sindicatura, i jo mateix, volem formalment demanar-li al PSC que ens ajudi a aixecar el veto de Convergència i Unió i que retiri la candidatura d'en Salazar a la Sindicatura de Comptes. Aquesta tarda, per últim, hem demanat que en el hearing que es fa a tots els candidats, es faci el hearing també a l'Agustí Colom. I aquí potser tem que l'Agustí Colom es pugui explicar. L'argument que donen és que, com ja ha estat síndic, no cal escoltar-lo. Com que el veten, com que alguns el veten, volem que l'escoltin. I avui a les 4 de la tarda volem, Iniciativa Verds i Esquerra Unida, que s'escolti a tots i cadascun dels candidats. Esperem i desitgem que aquesta tarda arribem ja amb 3 candidats. I esperem i desitgem que el veto de Convergència no es materialitzi, i encara més, exigim que ningú intenti aprofitar-se'n d'aquest veto per acabar proposant un candidat, i un candidat que el que faria precisament és evitar que una persona, jo crec que sobradament preparada i que té com a aval la feina que ha fet, sigui finalment escollit com a síndic. Aquesta és l'expressió del que volíem traslladar-los, a l'espera del que facin altres, CiU, especialment Esquerra, i particularment el PSC, entenent que no tot val, així l'hem traslladat al PSC, i esperant una actitud d'oposició, d'exigència i de control per part de tots els grups parlamentaris, però especialment d'aquells grups que reclamen de l'oposició.